en la passada. Atenció, Antonio, que pot marcar. La rematada, Antonio. Gol. Mora meva, quina definició d'Antonio. Aquesta pilota que semblava que no arribava mai a la porteria rival. I amb quin talent, amb quina qualitat acaba de marcar Antonio. Tres gols de l'Atlètic Segre. Tres gols d'Antonio i aquest, una autèntica obra mestra. Mare meva, aquest futbolista. Antonio Pérez acaba de fer el 0-3. Jo ho veia fora, aquesta rematada, eh? Semblava que no queia aquesta pilota, però ha fet allò que diuen els brasilers, una folla seca, eh? Sí, sí, un autèntic golaç. I déu-n'hi-do, Antonio Pérez. Jo, veure un jugador que ha marcat tres gols a la Ciutat Esportiva, un jugador visitant, jo no, no sé, ara la memòria amb l'edat ja va fallant, però no, no ho recordo. Tres gols d'un futbolista visitant. A mi em sona un jugador de fa